Girona per tercera vegada, diria que és. Avui estrenem un medley. Què és un medley? És una barreja de cançons, un mix de cançons que feia molt temps que no tocàvem. T'hi va la vida, El món és teu i l'Odissea. Hem fet una barreja allà, un aiguabarreig, i avui l'estrenem. I estem una mica nerviosos perquè, clar, és el primer dia que el toquem i vulguis que no... El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum, tan fora del comú. Serem llegenda, serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. Feia 2 setmanes que no tocàvem i realment n'ha molat molt, teníem molt mono, hem fet cançons que no feia molts anys que no fèiem. També ha sortit a col·laborar a les Pupil·les, molt guai, t'estava esperant. Ha unes samarretes molt xules al Girona. Girona mola, tio, és que Girona és salvatge, Girona és catarra.